Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a una nova edició del Gol Esport, edició número 66. Bon partit i bon punt l'ha aconseguit pel Palamós Club de Futbol davant del Sant Andreu. L'equip barceloní s'avançava al marcador a les acaballes de la primera part, marcava Secou al 0-1 al minut 44, però a la segona meitat el Palamós, que si per alguna cosa s'està caracteritzant aquesta temporada és per tenir una bona capacitat de reacció, marcava el gol de l'empat pràcticament quan faltaven 15 minuts per acabar el partit. S'estrenava com a golejador Marc Medina, un dels jugadors que podrem sentir d'aquí uns instants aquí al Gol Esport. Doncs nosaltres comencem aquest Gol Esport i abans, com fem sempre, us plantegem una pregunta. És la següent. Quin dels 5 equips gironins de tercera divisió us està sorprenent més? Us posem, ja saben, les 5 opcions perquè hi ha 5 equips gironins a la tercera divisió i us els posem per ordre de classificació. A, el Peralada, que és el líder. B, l'Olot, que és segon classificat, opció B. C, el Palamós, cinquè a la classificació, en posició, la posició D, la Jonquera, que el tenim en la sisena posició, i en la posició E, el Figueres, que és a la cua, en setzena posició, l'equip de Chicho, que encara no ha guanyat cap partit. Doncs, feta la pregunta, nosaltres ja ens hi posem. Comencem l'edició 66 del Gol Esport. Som-hi, comencem doncs amb el Gol Esport i ho fem comentant aquest empat a un de l'equip de Joan Mármol a casa, on el Palamós continua sense perdre cap partit. De moment el balanç és prou bo, prou positiu, són dues victòries i un empat. 4-1 davant de la Pobla de Mafumet, 2-1 contra la Muntanyesa i aquest empat a un davant del Sant Andreu. Doncs comencem i primer de tot el que fem és saludar els nostres companys. Tenim aquí a la Laura Fernández. Laura, què tal? Hola. Benvinguda, i també doncs, saludem aquests dos habituals, els Javis, Javi Bújer i Javi Jiménez. Doncs ja ho tenim, podem ja començar parlant d'aquest Palamós que continua, jo crec que fent un molt bon inici de Lliga, sí. Jo diria que excel·lent, de moment el balanç és de 3 victòries, 2 empats i només ha perdut un partit, aquell 4-0 encaixat a l'Olímpic de Terrassa, que jo diria que va ser un accident i prou, perquè normalment davant del Sant Andreu vam tornar a veure una cara, jo crec que prou positiva i fiable de l'equip Palamós. Què en creieu? Què penseu? Jo crec que ara, bueno, ha d'agafar l'equip una mica d'estabilitat. Sí, no? Amb aquest resultat negatiu, doncs, espero que sigui un accident. Sí, sempre que tenen dia el volem. I sobretot que toquin hàbit en condicions. Això també la cosa, sí, perquè la veritat és que... Ens fa viure escalfadet, no? La veritat és que jo trobo que els hàbits es poden equivocar, això no direm mai que no, però ahir va haver-hi una sèrie d'entrades, tant per un com per l'altre, no m'apareixen ni a un ni a l'altre, però sense targeta i després per protestar targetes de seguida, trobo que abans de protestar el que han de fer és entrades dures, perquè va haver-hi moltes entrades dures, moltes, que no van ser castigades ni en falta, ni... i jo crec que això va escapar el partit, va escapar les banquetes, i el va agafar amb l'altre. Sí, de fet l'àrbitre, Javi, el col·legiat Martín Barnes, també va indignar moltíssim a David Cano, el defensa del Palamós, que per cert el podrem escoltar. Sí, tenim una entrevista amb David Cano, que per cert li va anul·lar un gol a... Jo per mi la va, I per David Cano també, l'escoltarem perquè va dir que... Jo crec que sí, però sap, després al final va veure si xiula fora el lloc o feia la falta, no sé el que va xiular, però jo per mi el gol era legal, però bueno, ja no podem problemar més, ja està. Ja està fet. Doncs sí, i Javi, a banda de David Cano, també podrem escoltar paraules de Aleix Manzano, sí, aquesta temporada ja el porter titular sense discussió. La temporada de Manzano. I després també doncs, a Marc Medina, l'home que la temporada passada... Un Marc Medina que s'estrenava com a golejador, portava 3 partits que no era titular Marc Medina, i doncs va agrair la titularitat a Joan Mármol fent un gol molt important perquè faltaven pràcticament 15 minuts per acabar el partit i Marc Medina va situar l'empat a un definitiu que si dura una miqueta més el partit jo crec que el Palamós hagués protagonitzat una segona remuntada. Recordem que l'anterior partit a casa, 2-1 davant de la Muntanyesa, també el Palamós perdia 0-1 i va aixecar el marcador 2-1. Aquí ens van quedar a mig camí de la remuntada. Va faltar un pèl i atenció perquè venia una pluja que va caure a la segona part, impressionant, uns núvols que feien por. Si et sembla, Ramon, veiem aquesta foto d'aquest company de mitjans de comunicació que va fer espectacular, aquesta foto amb aquesta negró a sobre del camp, que feia por, de veritat, de les cabines de premsa.
tothom va començar a venir des del camp cap allà a la tribuna, tothom s'allà pilonat perquè veia que volia molt sí, sí. I va ser... Sí, sí, la foto és espectacular, eh? Ben bé de concurs aquesta foto. Sí, sí, sí. Una foto que, per cert, podem veure al sí, sí. Facebook de la TV. Sí, sí. La tenim penjada allà. La podem veure, la segona, la podem veure. Aquesta foto espectacular. Que fa por, la veritat és que fa por. Molt bé, doncs, espectacular també, com diem, aquest inici de l'equip de Palamosí. De moment 3 victòries, 2 empats, només un partit perdut. 11 punts de 18 possibles i un Palamós que és 5è a la classificació. Companys, fregant el playoff d'ascens, eh? De sí, fet, té els mateixos punts que sí. És impressionant, eh? És impressionant aquest Palamós. I de seguida també comentarem que, vaja, podem donar alguna pista ja també de la bona trajectòria sí. de tots els equips gironins, exceptuant el Figueres, que podríem dir que és la nota negativa sí. sí. d'aquest sí. inici de Lliga dels equips gironins, perquè els altres sí. quatre estan a la part alta. De fet, dels 6 primers classificats, més, 4 són de Girona. I a més, sí, que porten diverses jornades, estan a la part alta. Correctament. Jo crec que veurem un playoff, eh? Aquesta temporada, crec que el Figueres... pujarà a dalt, serem tots 5 a dalt i estarem disputant a què voler dir. Seria molt sí, sense desperdiciar a ningú, no volem, no, tampoc, no volem tampoc ara fer enemics, no, no. Tenim el gust, no volem fer-ne més. O sigui que no... Sí, sí, perquè enemics en tenim, eh? Sí, sí. Però bueno, ens agrada també que hi ha enemics. I tant, i tant, i tant. Doncs un parlava que continua on fire, eh? Increïble aquest equip, qui ho diria, la temporada passada lluitava frec a frec amb el Palamós per no baixar de categoria i en canvi tots dos equips, el Palamós no sigui millor que el Palamós, però de moment ho ha sumat tot, eh? No ha deixat escapar ni un sol punt, 18 punts de 18 possibles, 14 gols a favor i només 2 en contra, i aquest passat diumenge, que amb la companyia també de la pluja, perquè Déu-n'hi-do com va caure l'aigua a l'Empordà, ha parlat. Doncs el Palamós va aconseguir la victòria cap al tram final també, gràcies a un gol de penal, ha transformat per David Corominas. Sí. Tenim el vídeo, si voleu, del gol aquest, podem veure el penal, anem a veure que... aquest penal sota l'aigua, sota l'aigua. Anem a veure-lo. Un gol de David Corominas. Sí. Aquest era el gol de David Corominas, Coro, davanter de la Perlada, que doncs, assegurava aquest ple de victòries, 6 partits, 6 victòries, 18 punts de 18 possibles per a aquest equip, un dels dos equips invictes de la categoria, el Perlada, i l'altre equip també és gironí. El Perlada ho ha guanyat tot, la Jonquera no ha perdut cap partit, el balanç de l'equip d'Axel Vizuete és de 2 victòries i 4 empats. Per cert, tenim moltíssimes coses a comentar pels nostres telespectadors. Per exemple, que aquest dijous, és una informació de servei pels socis del Palamós, dijous dia 29 de setembre hi ha assemblea de socis a la biblioteca Lluís Barceló i Bou a partir de les 7 de la tarda. I també havíem de comentar algun tema interessant, com per exemple una benvinguda i un adeu del Palamós, una benvinguda a un jove estranger, australià de més de 20 anys, té la doble nacionalitat, australiana i croata, es diu Anthony Lukic. No el podem convidar, no el podem convidar cara a l'hora perquè l'home, el jovenet... Bueno, no sé com està el nivell d'anglès. Aquí, al gol, al gol, al gol, al nivell d'anglès. Peri, va. Fem una mica de gràcia, ok, que estigui una mica l'espanyol. De fet, podríem convidar a Joan Mármol, que fes de traductor. De fet, va fer de traductor el dia de la presentació d'Antoni Luqui. Tinc una anècdota d'això que vaig parlar amb en Moja, no sé si puc dir, però bueno, Moja, ho sento, però ja ho dic i ja està. Al portar-lo cap a casa, clar, Moja tampoc d'anglès és com nosaltres, cancat. Doncs, per entendre's, feien servir el traductor del mòbil, ell li parlava en castellà, llavors, per veure, sabia d'on vivia, perquè era... O sigui, que Luqui va arribar a casa... Va arribar bé, però... Ja està fet. Doncs un Anthony Lukic que no es va voler perdre el partit davant del Sant Andreu, era a la llotja de l'estadi, al costat de Víctor Muñoz, l'exjugador del Barça internacional, un home molt conegut al futbol estatal. Un Anthony Lukic, recordem, nascut a Sydney, ha jugat amb el Sydney United, l'equip més important d'aquesta ciutat, també té experiència en el Dordrecht holandès,
i ha estat internacional sub-16 per Austràlia. I aquest adéu que us comentàvem és l'Ignasi Pastor, que als 31 anys doncs, penja les botes. Vaja, de fet, podria haver continuat perquè, escolta, la temporada passada Jordi Matamala va penjar les botes amb 40 anys. Ignasi Pastor, 31, doncs és la tercera baixa del Palamós d'aquesta temporada. La primera va ser Àlex Fernández, que va retornar després d'una sessió a Banyoles. Àlex Fernández, però, no ha continuat aquesta temporada. I l'altra segona baixa era de David Torres, que és una baixa que va ser, va debutar, entre remates. Va debutar amb el Palafrugell aquesta setmana, sí, va guanyar. Amb victòria, sí, 2-3. 2-3. O sigui que... victòria a domicili al camp del Can Gibert. Recordem que David Torres és jugador del Palamós, té contracte per 2 anys, però ha anat un any cedit allà a Palafrugell i després l'any que ve, doncs, si tot va bé, tornarà a Palamós. Per cert, com podeu veure, tornant al tema d'Ignasi Pastor, unes fotografies molt curioses, divertides i doncs, que toquen una mica la fibra, perquè el Palamós i la plantilla doncs, li van organitzar un sopar de comiat a Ignasi Pastor, li van regalar una samarreta signada i, a més, el president del club, Joan Pau Pérez, li va entregar una placa commemorativa a Ignasi Pastor. Estem veient les imatges d'aquesta... de les fotografies. De la plantilla, aquesta signada... estan amb signades, i sí, jo crec que demà dona molt... toca la fibra, toca, la fibra, toca la fibra i un molt recalc, un molt recalc de la plantilla. Ho tindrà sempre. Sí. Clar que sí, doncs una benvinguda, la d'Antoni Lukic, i un adéu, la adéu d'Ignasi Pastor. Molt bé, doncs nosaltres el que fem és seguir endavant amb el Gol Esport, i el que fem ara és fer memòria als nostres telespectadors, perquè com cada setmana, sempre els he fet una pregunta, oi? Una pregunta que aquesta setmana és la següent, és quin dels 5 equips gironins de tercera està sorprenent més? Les opcions, Laura? A, Peralada, B, Olot, C, Palamós, D, La Jonquera i E, Figueres. Molt bé, 4 d'aquests equips s'entén que estan sorprenent positivament, perquè són a la part alta de la classificació. Ja hem dit que dels primers 6 classificats, 4 són gironins, Peralada, Olot, Palamós i La Jonquera. En canvi, el Figueres, l'equip de Chicho, és a la part baixa, només un punt de la zona de descens. Sí, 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 sí. És una situació una mica delicada, però bueno, el món de futbol ja sabem que comences a... Nosaltres la temporada passada vam tenir una última volta d'aquella manera, estan per allà baix, i vam saber que encadenes 3 victòries i la cosa comença a anar bé, o sigui que esperem que... Un xipi de temporada... Esperem que sigui així. És un tècnic novell, també. Esperem que la cosa li funcioni bé. I a més va tenir mala sort, Javi, el Figueres de Chicho, perquè tenia derbi, un Figueres que, per cert, ha jugat molts derbis en aquest inici de Lliga, doncs va perdre el camp de l'Olot per 3-2, amb un gol pràcticament sobre la botxina de l'Olot. Mala sort. Sí, sí. 4 empats i 2 derrotes. Aquest és el balanç del Figueres de Chicho. Doncs molt bé, el que podem fer, Javi... Anem a repassar com ha quedat aquesta 6a jornada de Lliga. Doncs anem a veure com ha quedat aquesta 6a jornada de Lliga i els resultats són els següents. Ascó 1, Europa 1, Granollers 4, Castelldefels 1, Júpiter 1, Sant Feliu 1, Palamós 1, Sant Andreu 1, Sabadell B 1, Terrassa 1, La Jonquera 0, Muntanyesa 0, Peralada 1, Serranyola de Vallès 0, Olot 3, Figueres 2, Manlleu 0, Vilassar de Mar 0 i Vilafranca 5, Poble de Mafumet 3. La classificació queda d'aquesta manera. El Peralada és líder, 18 punts, segon el Olot amb 15, tercer el Vilafranca amb 13 punts, quart el Terrassa amb 11 i amb 11 punts, i cinquè es situaria el Palamós. En zona de descens el Sabadell ve 17è amb 3 punts, amb 3 punts 19è el Manlleu i tancaria la classificació de tercera al Manlleu amb 2 punts. La pròxima jornada serà aquesta, Granollers, Palamós, Sant Andreu, Sabadell ve, Muntanyesa, Peralada, Poble de Mafumet, Olot, Vilassar de Mar, Ascó, Europa, Júpiter, Castelldefels, Sant Feliuet, Figueres, Manlleu, Terrassa, La Jonquera i Cerdanyola de Vallès, Vilafranca. Això veiem la nota puntual que en principi tots els partits, quasi tots els partits de zona del 12 del migdia. Exceptuant a 3, el Figueres, Manlleu, Terrassa, La Jonquera i Cerdanyola de Vallès, Vilafranca. Tots aquests de la tarda, tots aquests altres a les 12 del migdia, o sigui que... podem dinar amb victòria o no dinar amb la derrota. Sí, i un Palamós doncs, que buscarà, atenció, la quarta victòria de la temporada i si aconsegueix la victòria podria novament entrar entre els 4 millors de la categoria, perfectament, pràcticament serà
un fet, si el Palamós aconsegueix la victòria, que no hi és, jo crec que la setena jornada, novament, veuríem un Palamós instal·lat entre les quatre millors de la categoria. Sí, sí, per ser acabi un partit que no hi és Palamós, que els socis del Palamós poden seguir a través de Televisió de Costa Brava, o si no també a través de Ràdio Palamós, no? I tant que sí, a través de Palamós i a través de Televisió de Costa Brava amb el nostre company Enric Niei, que fa unes transmissions molt animades amb el seguiment de tot el Palamós a fora de casa, en directe, o sigui que és un luxe. I a través també del Twitter del Palamós Sud de Futbol, també fan el seguiment del minut a minut. Que hi ha diverses opcions per no perdre aquest partit. O per anar directament al camp de Granollers, també és una altra solució. Sí. O... I si no poden seguir el partit, doncs durant la setmana nosaltres fem aquest programa que ho expliquem, doncs... I podem saber com el detall. Molt bé, doncs més temes, més seccions, i ara doncs, aquesta esperadíssima secció que... Vaja, avui qui ens porta aquesta secció? A veure... El pròxim rival. Sí, perquè això, aquí hi ha una seguida. Doncs sí, és el pròxim rival, com ja hem parlat, aquest partit, que serà contra l'Esport Club Granollers, un equip que ara mateix és novè a classificació, només a 3 punts del Palamós, amb 8 punts. I atenció, perquè com a dada curiosa, té les mateixes victòries, empats i derrotes, 2. Els mateixos també gols a favor i en contra, amb 8 gols. És un equip que a casa encara no ha perdut. També, igual que el Palamós, té un empat i 2 victòries. Aquestes 2 victòries van ser aconseguides els 2 últims partits que va jugar a casa, que va ser contra el Terrassa, 1-0, un equip que ara mateix està empatat a punts, a 11, amb el Palamós, i aquest últim partit que va guanyar, atenció, 4-1 al Castelldefels. Déu-n'hi-do com ve a casa el Granollers. Sí, sí. Per tant, segon partit de manera consecutiva del Granollers al seu estadi, eh? Sí, sí. Doncs 4-1, aquest resultat més familiar, eh? La temporada passada no sé qui va guanyar 1-4. Doncs sí, va ser bastant favorable al Palamós. Sí, perquè ja ho firmaríem, eh? Va guanyar 1-4, espero que... a veure si es pot repetir. I sí, i també, bueno... Què creieu que va quedar el Palamós a casa amb el Granollers? Home, la temporada passada el Palamós a casa sempre empatava i sempre empatava a 1. A 1, sí, sí. Aquest resultat estrella, esperem que no es doni en aquesta pròxima jornada. Esperem que no. Un Palamós, Javi, perdona, que la temporada passada a Granollers va marcar 3 jugadors que encara continuen a la plantilla palamosina, eh? Marc Medina, Ivan García i Narcís Baguera. L'altre gol el va marcar Macai. Nou jugador, Sant Andreu. Sí, que ahir el van veure... Ahir no va jugar perquè estava lesionat. Sí. I aquesta llàstima vam poder parlar amb ell i està molt bé, està molt a gust. I li desitgem una recuperació molt ràpida i ho discuta tot. I que marqui molts gols. I tant que sí. Menys quan jugui, per favor. Molt bé, alguna cosa més, Javi, tenim de Granollers? Doncs, bueno, tenim que és un equip que no té un gran golejador destacat, ja que el gol està molt repartit. I el seu màxim golejador podríem dir que és Carlos Cano amb 2 gols només. O sigui que hem de vigilar diversos jugadors. Molt bé. Per cert, parlant de màxims golejadors, el màxim golejador de la tercera divisió és el davanter de l'Olot, Marc Mas, que porta 6 gols. Imparable. I pel que fa al Palamós, l'equip que a nosaltres més ens interessa, doncs també hi ha 3 jugadors que porten 2 gols, com Carlos Cano. Aquests 3 jugadors són Jaume Duran, Marc Serramitja i Ivan García. I després hi ha 4 jugadors que porten un gol, Agi Dambelé, Guillem Cornellà, Aleix Feixas i Marc Medina, que s'estrenava aquest diumenge. I David Cano, que li van donar un gol. Ah, és veritat, David Cano un gol. Segons el de GTV, David Cano sens dubte, hem de reivindicar la gent de casa, Javi, David Cano, palamosí, capità aquesta temporada, va salvar un gol des de la mateixa línia de gol, li van anul·lar un gol a la porteria de Segovia, la porteria de Sant Andreu, gran partit, eh? Li van anul·lar un gol de gol, eh? Sí, sí. A vegades ens en recordem de Marc Medina perquè fa els gols, o Marc Serramitja, però també impressionant la feina de David Cano. Partida increïble, sí.
Molt bé, doncs el que farem ara, tot seguit, és estrenar una secció que s'anomena la xarxa, oi? La xarxa, és veritat. A veure què hem pescat. L'hem posat. No, vam estar parlant amb Laura. Laura vam estar parlant amb una secció perquè faltava temes de mar i aquí. Vam buscar per la xarxa i vam dir, mira, doncs posem-li la secció a la xarxa. Hem llençat la xarxa al mar, oi? Sí. I Laura cada setmana pescarà. Que va, podria venir una canya, no? Aquí. No, tot seria molt bé. Jo crec que mira, no seria mala idea, però no va ser també, no va fer. No. La nova secció l'anirem recollint diferents vídeos que trobarem a la xarxa. Aquesta setmana portarem els 10 gols més tontos trobats a la xarxa i ara donarem pas al vídeo. Exacte, abans d'anar al vídeo el que podem dir també sí, és que la gent que, per exemple, doncs, agafi el mòbil i amb la seva pròpia pilota, pot dir, mira, doncs jo soc capaç de fer 50 tocs amb el cap o alguna cosa així, alguna glacera que tinguin gravada o que sàpiguen alguna cosa, que ens envien els seus vídeos al nostre Facebook, o també al nostre Facebook, al nostre Twitter, enviar un missatge, jo tinc el vídeo, ens posarem en contacte amb ells i si poden sortir al programa amb les seves anècdotes i a veure què... Sí, que la gent animar-se i a fer vídeos. Que potser descobrim un nou valor i Joan Marco l'acaba pitjant amb la pilota. Enviem-nos els vídeos amb una pilota, amb una caixa, qualsevol cosa. Amb el que sigui, el que sàpiguem. El més divertit que sigui, més vibrant. Encara hi participarem nosaltres. Jo crec que és superior. Un dia que anem allà a l'estadi, amb uns quants punts a veure. I recordem que durant tot aquest vídeo que rebem ja sortejarem alguna cosa. Sí, alguna ocell que tindrà. D'aquí una setmana engegarem un nou concurs. Molt bé, doncs... Aquest vídeo de les 10 millors pífies, oi que és l'obra? Sí, correcte. Donem pas. Vinga, fins ara.
Fins aquí el Gol Esport d'aquesta setmana. Esperem tornar la setmana vinent per explicar-vos la quarta victòria del Palamós. Tant de bo que l'equip de Mármol s'emporti els 3 punts del camp del Granollers. Nosaltres acabem explicant-vos, per exemple, que aquest dijous, 29 de setembre, hi ha assemblea de socis a la biblioteca Lluís Barceló i Bou a partir de les 7 de la tarda i també us expliquem el calendari immediat de l'equip palamosí al marge d'aquest Granollers Palamós, diumenge 2 d'octubre a les 12 del migdia. Doncs els propers compromisos de l'equip palamosí són aquests: dissabte 8 d'octubre a les 8 del vespre, Palamós Castelldefels, després novament partit a casa, dimecres 12 d'octubre a les 5 de la tarda, Palamós Sabadell B, i seguidament dos derbis, dos partits que l'equip palamosí jugarà davant de dos equips gironins, la Jonquera Palamós i Palamós Peralada. Aquests són els 5 propers compromisos de l'equip palamosí. Ara sí, acabem el Gol Esport d'aquesta setmana veient un interessant reportatge, un vídeo de la Federació Catalana de Futbol d'un torneig femení que s'ha celebrat a Santa Margarida i als Monjos per promocionar el futbol base d'aquesta població perquè totes les nenes puguin jugar i formar equips. Doncs us deixem amb aquest interessant vídeo de la Federació Catalana de Futbol, que passin una molt bona setmana i ens tornem a trobar aquí, al Gol Esport. Que vagi bé. Mira, el objetivo salió porque yo tengo un hijo mío que está en el Barcelona y me dijo de hacer un torneo aquí. Y que venía el Barcelona, el Español y toda esta gente porque tenía contacto. Y como no lo habíamos hecho nunca, digo, pues vamos a probarlo. Y nos salió bien el primer año y ya llevamos 5 años. Tenemos 2 equipos solo, uno de niñas de 6 a 10 años y el otro de niñas de 14 a 17 años. La filosofía que tenemos es que, ya te digo, no velas como las tengo aquí, que vengan muchas niñas, que vengan, ir creciendo poco a poco, ir creciendo humildemente, como te digo yo, y nada más. Y año tras año, luchar paso a paso y estar aquí. Muy bien. Em sembla una gran oportunitat per passar un bon dia fent el que t'agrada i doncs aprendre d'altres equips i no només quedar-se en el trofeu o simplement en cada primera o última, sinó passar un bon dia i fent el que t'agrada. Aquest any no podem participar perquè gent, bueno, nenes, han marxat de l'equip i doncs, són poquetes i tenim problemes tipus l'edat i això, ja que són poquetes i doncs, esperem treballar fort i aconseguir nenes per l'any que ve doncs, aconseguir un equip. De petita m'agradava molt el futbol, però mai m'havia apuntat per vergonya. I doncs vaig conèixer nenes que també els agradava i vam decidir apuntar-nos. I no sé, penso que si t'agrada o... És a dir, t'atrau el jugar a futbol, que t'apuntis perquè... Coneixes a molta gent i també aprens a conviure amb altres nenes i és com una família. Per l'Ajuntament és un orgull col·laborar amb el club, amb el Futbol Base Mascatarro, en l'organització d'aquest torneig de divulgació especialment del futbol femení. Com deia, doncs, és un orgull col·laborar amb ells i aprofitem aquesta jornada doncs, per fer una recollida d'aliments pel Banc d'Aliments, una recollida solidària en què la gent doncs, que s'apropa aquí al torneig doncs, col·labora aportant, fent alguna aportació de diferents tipus de doncs, coses per menjar i pel Banc d'Aliments doncs, que són ben rebudes sempre doncs, per nodrir doncs, les nostres assistències. Bon dia, va! Va!
Thank you.